allí des de primera hora del matí, quasi de nit, està un equip d'Apunt Notícies. Patricia Ramírez. Este carrer Lepanto de Paiporta és un dels que encara es veuen molt afectats per el devastament de la Dana, perquè encara no han pogut accedir fins ací les màquines pesants i, per tant, no han pogut retirar-se totes les deixalles i el fang acumulat. Un fang i unes deixalles en muntanyes senceres que el que fan és taponar per complet les eixides i entrades d'algunes vivendes. Els veïns han estat durant dies atrapats en estos barris i, per tant, s'han quedat també sense llum, sense aigua. Ha sigut molt difícil accedir fins a ells gràcies a l'ajuda de la gent, els voluntaris que els han portat tot el necessari, han pogut subsistir. Ara la feina està en intentar accedir fins ací i retirar totes aquestes deixalles. No serà senzill, estan continuant fent-ho en la part dels principals accessos, però a poc el que tenen ací són els treballs incansables de tots els voluntaris que s'arriben fins ací. És el so que tot el món esperava en Candeletes a Paiporta. La maquinària pesant treballant al cor comercial, on els carrers són molt més estrets i calia urgentment retirar les muntanyes de fang i deixalles que propietaris i voluntaris havien tret al carrer durant el cap de setmana. L'exèrcit i la policia foral de Navarra treballa avui a la vora del barranc. La Policía Foral estará aquí desplegada hasta que dejemos de ser necesarios, ¿no? Si esto ojalá estaría solucionado mañana nos iríamos. Si esto tarda pues un mes, estaremos un mes aquí Policía Foral, siempre que podamos ayudar y ser útiles para toda la ciudadanía afectada por lo que ha pasado. Avui apenas creuen voluntaris pel Pont Vell. Tenen l'accés restringit, però de sobte apareix Alfredo en bicicleta. És veí de l'Etur, resident a Paiporta, i s'ha proposat tindre cura dels que treballen. Y gafas no puedes coger porque ya las últimas eran de altura. Estoy dando vueltas por el pueblo y si veo que alguien no lleva guantes, le doy si los quiere y mascarillas porque hay mucho virus. Lo que pasa es que ya está vacía la bolsa, voy a ir a reponer. Mentrestant, uns metres més enllà, arriba l'Armada des de Cartagena i descarrega totes aquestes bombes d'aigua per a continuar drenant garatges. De Cartagena han venido unos 150, 200 efectivos en labores de achique, sobre todo de garajes, galerías inundadas, acceso a viviendas y limpieza. Y luego ha venido gente más especializada, que son buceadores, que son los que bajan a ver el estado de los garajes, a ver que la estructura está bien. Són els primers metres del centre de Paiporta que atenen estos professionals que encara tenen faena per davant. Perquè miren, caminant pel barri trobem carrers que són inaccessibles fins i tot per als propis veïns, que una setmana després obrin les portes de casa i només veuen la petjada del malson, tant de dia com de nit. Bonitas de la Marineta.